En el mercado de Sant Andreu de la Barca ahorrarás tiempo, porque encontrarás todo lo que buscas. Producto fresco y de calidad. Más de 60 profesionales te atenderán de forma personal y como te mereces. Ven al mercat, no te arrepentirás. Estamos en la avenida Constitución número 4 de Sant Andreu de la Barca. El Consell Comarcal del Baix Llobregat ha pres ja una decisió sobre la reclamació que els darrers anys han fet en referència al finançament del Servei de Control de Mosquits. L'any 1988 la Generalitat va delegar les competències d'aquest servei al Consell Comarcal i garantir el seu finançament a través del PUOSC, el Pla Únic d'Obres i Serveis. Un finançament que va desaparèixer fa 2 anys. O bé hi ha una resposta immediata amb un conveni signat que no sigui per un any, sinó per sempre ja. Doncs, si no és així, en les properes hores hi haurà aquest encàrrec als serveis jurídics del Consell Comarcal per retornar el servei de control de mosquits a la Generalitat de Catalunya. Estem al davant d'una qüestió d'aquest tipus, d'un problema de salut pública, i jo crec que seria una greu irresponsabilitat el no finançar aquest programa d'una manera estable. El pressupost del Servei de Control de Mosquits del Baix Llobregat és d'uns 850.000 euros i la Generalitat ha de fer front a 600.000. La resta ho aporten els ajuntaments, el Port de Barcelona i l'aeroport. Vull recordar que aquest servei de control de mosquits dona servei a l'aeroport i una part del port. Això és molt important, perquè, entre altres coses, quan hi ha infeccions, aquest servei de control de mosquits els atén infeccions de persones que han viatjat o que estan aquí, han viatjat i després han tornat, ens demanen a nosaltres que fem aquest control, que fem aquest informe. Per tant, si això es deixa de fer, com deia l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, les conseqüències seran molt pitjor. Ens costarà tots plegats molts més diners. Segons el Consell Comarcal, les reunions amb la Generalitat per evitar aquesta situació es porten a terme des del desembre del 2014. Tot i això, confien que es podran desencallar les negociacions a temps i que finalment no hauran de retornar el servei de control de mosquits de la comarca a la Generalitat.